Segons el cens d'establiments comercials, actualment a Catalunya hi ha més de 103.000 comerços, amb una densitat de 13,66 establiments per cada 1.000 habitants, un augment de l'1,4% respecte al 2016. En general, l'oferta comercial a Catalunya ha crescut un 1,87% respecte a l'anterior cens. A Terrassa, la densitat comercial és de 12,24 comerços per cada 1.000 habitants, amb uns 2.700 establiments i una variació del 0,88% respecte a l'any anterior. Amb aquestes xifres, Terrassa se situa en la posició número 15 en el rànquing d'una llista encapçalada per Barcelona i seguida per Granollers. Pel que fa a la superfície, Terrassa té més de 429.000 metres quadrats dedicats a la venda. De la sisena estadística elaborada per la Direcció General de Comerç i pel Consell General de Cambres, també se'n desprèn que la meitat dels comerços catalans tenen menys de 65 metres quadrats i que 9 de cada 10 establiments estan situats dins la trama urbana consolidada, un dels trets característics del model comercial català. La presentació del nou cens s'ha fet en el marc de les jornades Comerç, Territori i Vida Urbana dins la Setmana del Comerç amb activitats de tot el territori. Pel que fa a l'activitat, el cens diu que l'alimentació és la que té una major oferta comercial, amb més de 33.000 comerços a tot Catalunya, el 32,6% del total. L'equipament per la persona i l'equipament per la llar ocupen el segon i tercer lloc en nombre de comerços.